L'hem anomenat coneixement i solidaritat. En primer lloc, coneixement en el doble sentit, tant català, de saber i de seny, perquè trobem que és d'allò més necessari, sempre, però més encara en les actuals circumstàncies. Trobem que la crispació està augmentant molt ràpidament i és urgent mantenir la calma i discriminar bé entre tota la informació que ens arriba, per ni desconnectar-se del tot ni saturar-se o emparanoiar-se. I solidaritat, no com una paraula buida, sinó en tot el sentit que agafa en els moments difícils. La consciència plena de que només així podem sortir-nos-en, que los sálvese quien pueda són nefasts. I això no són frases per quedar bé, com ens recorda l'Eudald Carbonell i també en Giacomo Rassolati, la nostra espècie, que no disposava de gaires fortaleses comparades amb altres animals, només va sobreviure precisament per la capacitat d'empatitzar amb els altres i va ser precisament això el que va donar plasticitat al nostre cervell i capacitat per tirar endavant malgrat totes les incerteses de l'entorn. Ni s'ha de camuflar de científics, de científiques, els que són i han de ser decisions polítiques. I la principal és posar tots els recursos i les capacitats per salvar la vida de tothom, per damunt de qualsevol altra consideració. En una precarietat laboral immensa. Què vol dir això? Que amb aquesta crisi sanitària de confinament encara se notarà més i encara es fa més necessari una renda mínima bàsica. Per altra banda, quins seran els sectors beneficiats? Jo crec que hi ha dos sectors que ara mateix estan sortint beneficiats, que és l'agricultura quilòmetre zero i ecològica i el comerç de proximitat. Esta obligació que ens ha provocat ara el confinament a una conscienciació de dir i per què jo he de comprar aquí o per què he de seguir comprant aquí i quines conseqüències té això, jo crec que aquí hi ha un camp molt ampli a treballar i una oportunitat també per crear un model econòmic totalment diferent. Perquè si al final moltes de les reflexions que ha fet Batiste totes són a nivell econòmic, però també hi ha un altre nivell, que podríem dir el nivell social o i que realment treballéssim per aquests canvis i que aprenguéssim del que ens està passant. Que durant tot aquest temps la xarxa que s'ha creat de solidaritat en gent volcada a ajudar en el que pogués ajudar ha sigut immensa. S'han fabricat més de 10.000 mascaretes i quasi 2.000, 1.500 mascaretes infantils en diferents xarxes que s'han muntat. Per la crisi sanitària, el que abans era una debilitat, ara és tot el contrari. És un avantatge. Per què? Perquè hi ha hagut un canvi de gustos. La gent ja no va comprar a les grans superfícies, sinó a la botiga petita de barri. Les empreses han decidit manufacturar o produir a l'estranger perquè és més barat, Àsia. Llavors, ens donem compte que aquí estem en una situació de no industrialització o que este PIB que afecta el sector de la indústria és molt baix. Llavors, les solucions capitalistes ja sabem a on ens aboquen, que és a una altra crisi de qualsevol altre sector. Per tant, a mi sí que me surten aquestes qüestions, però en tot cas, dir per acabar ja que d'alguna manera penso que és una oportunitat per a repensar-nos què passarà quan s'acaba el confinament i sobretot per a canviar totes aquestes coses que ara estem posant damunt de la taula. La gent respon. Quan hi ha necessitat, la gent respon. I on volia arribar és que des del món local ens podria ser més fàcil canalitzar totes les millores que necessitem com a societat. Ens és més fàcil perquè la proximitat entre la gent probablement ens ho facilitaria. Els problemes també els estem causant la mateixa societat, també hem de buscar entre tots les solucions i no esperar que les classes polítiques ens donen les solucions perquè el que hem vist és que no sé si hi ha una classe política, i a veure, mi respecto a tothom, massa preparada per a donar solucions o estratègies en el que ens està passant i per almenys el que han viscut aquí. Cal que reflexionéssim tots molt i que veiéssim que tampoc no és tan difícil
fer les coses més senzilles i que probablement les coses senzilles al final són les que millor funcionen. Tinc molt clar que les solucions han de vindre de la gent, han de vindre de solucions compartides i han de vindre de moltíssima generositat, perquè si la sortida d'esta crisi és que siguéssim més egoistes, si la sortida d'esta crisi és que siguéssim més desconfiats, o sigui, solucions no en trobarem, sinó que aplaçarem els problemes. En canvi, si la sortida de la situació que vivim ara ens fa una mica més solidaris, ens fa una mica més generosos i ens fa prendre atenció de les coses que tenim al nostre abast, dels petits detalls que tenim a la nostra vida i al nostre voltant, penso que d'aquí sí que, com a mínim, de tot això se'n podrà treure alguna cosa positiva. Per tant, el meu emplaçament és que sortiguéssim així, que sortiguéssim més encoratjats que mai i que al final d'una mala situació, que no és volguda per ningú, ni poguéssim fer un futur una miqueta millor. The bad news is that everyone is a potential victim. But the good news is that everyone is a